on els preus de lloguer dels pisos estan pels núvols, quan els sous no poden assumir el dret a un habitatge digne, quan el parc d'habitatge de la ciutat està infrautilitzat perquè hi ha habitatge buit que necessita reformar-se per poder-hi viure. Ara, aquí a Mataró, neix Bloc Cooperatiu, amb ganes de transformar aquesta realitat i aconseguir que tenir un habitatge deixi de ser un privilegi. A Bloc Cooperatiu ens hem proposat rehabilitar el món del lloguer, ajudant a la llogatera a trobar un pis a preu assequible i també ajudant el propietari a rehabilitar el seu pis i que sigui un actiu amb rendiment fiable i segur. Coneix Bloc Cooperatiu. Fes-te sòcia i fem que anar a viure de lloguer sigui una opció real. Perquè anar a viure de lloguer ja és possible.